Sí, ya l'experiment. Da igual. Són les 5:20 i anem directes cap a Madrid. Y el tiempo cronómetro que estamos en alerta 7 por vientos 80 kilómetros por hora, lo cual significa que ya se va a guiñar. Bueno, el pròxim vídeo ja serà a Madrid, camí a l'avió per Nova York. Estem a Brooklyn. Això és un restaurant super pijo davall del pont de Brooklyn. Brutal. Està adornat així tot l'any. Com se diu aquest bar, aquest restaurant? Perdona? The River Café. És brutal. Mireu les nines. Estan flipant. Us agrada? Sí, sap que costa això? Ah, guapa? Brutal. Sí. Amb el Porsche així aparcat. Va, és que és brutal. És brutal. És molt, molt guapo. Com se nota que no duc aquesta brita, no? Viviana Noelia, me llevaron cosial. Va, i el més impressionant de tot això ja no és els llums i que estan tot l'any, sinó és també el que és que, bueno, que estàs a baix del pont de Brooklyn, tio. Just a baix. Que se m'ha cobrat el mòbil. És que és guapíssim. Ten calor? Ten calor? No tens fred? ¿Y tú, Cari? Tengo hambre. ¡Quiero pizza! Mira, tío vivo. ¿Cómo vamos? Pan de Manhattan. Skyline. Y Brooklyn.